Molt bon dia si us acabeu d'incorporar a la sintonia de Ràdio Hospitalet de l'Infant i també a les càmeres de televisió de Vandellòs. Estem fent el programa en directe tant per un mitjà com per l'altre i sabeu que els dimarts és el que fem habitualment. Doncs connectem amb les càmeres perquè vosaltres pugueu veure com es fa un programa magazín per dins i també veure els nostres convidats. Es divideix normalment en 3 convidats. El primer és quasi sempre un regidor o l'alcaldessa, i es diu actualitat municipal i ens diuen l'actualitat de cada una de les carteres. Concretament avui parlarem amb la regidora Yolanda Marquès, que ja sabeu que, entre altres coses, és regidora d'ensenyament, també d'esports, també de festes, ens parlarà de l'actualitat de les seves carteres. Després parlarem del Dia Mundial de l'Activitat Física i ho farem amb la branca mèdica i amb la branca esportiva, perquè parlarem amb la cap d'infermeria de la nostra àrea bàsica de salut, l'Estefania Henry, i també amb el Quico Madurell, que és de l'àrea d'esports. I després acabarem parlant de les jornades del Menja i Guanya, aquestes jornades que no només ens fa molt feliç perquè mengem coses boníssimes, sinó que a més tenim oportunitats de guanyar premis. Vindrà la tècnica de turisme, la Sílvia Carrillo, i vindrà acompanyada d'algun integrant de l'Associació de Restauradors. Això serà una mica més tard, perquè ara entrem directament a parlar de l'actualitat municipal amb la Yolanda Marquès. Molt bon dia. Bon dia. Benvinguda. Gràcies. Comencem per ensenyament? Per exemple. Per exemple, perquè hi ha temes d'ensenyament, no?, que compartir amb l'audiència. Sí. Parlem d'aquesta escola d'adults? Sí. El passat ple vam aprovar les noves bases de subvenció per l'escola d'adults. Li hem donat un giro a lo que era el concepte del servei de l'escola d'adults i ara, doncs, amb aquest nou sistema d'ajuts a la formació, el que pretenem al final és el mateix, és facilitar l'accés a la gent que vulgui continuar aprenent a més, o sigui, persona adulta que es vol continuar formant, i ho fem d'una manera que al final ens ajuda a repartir econòmicament el pressupost i a que s'utilitzi en aquelles persones que de veritat ho volen i ho necessiten. Aquesta aclaració per què és? Doncs aquesta aclaració és perquè abans aquest servei de l'escola d'adults corria íntegrament a càrrec de l'Ajuntament, tant instal·lacions com factures d'aquesta instal·lació, és a dir, aigua, llum, material fungible. Corria també a càrrec el sou del professorat que estava contractat i tot això tenia un cost, un valor d'uns 135.000 euros aproximadament el curs, o sigui, a l'any. Ara, tot això ens vam donar compte de que al final, estàvem tenint 4, 5, 6 alumnes per curs i repercutir aquesta quantitat de diners en només 4, 5, 6 alumnes, que a més no teníem la certesa de que tots fossin empadronats, era un cost molt elevat per l'Ajuntament. I vam mirar la manera de com aquests diners podien beneficiar-se íntegrament gent del municipi, que per això també són al final qui paguen els impostos, i la manera com poder garantir, per almenys, que no hi hagués a meitat de curs abandonament d'aquests estudis, com poder garantir que aquesta gent que s'inscrivia per treure's una titulació se l'acabés traient, i com garantir que els diners que l'Ajuntament posa per ajudar a la gent que en aquest cas vulgui continuar estudiant, doncs anessin directament destinats amb aquesta gent. I no es perdessin pel camí en això, en instal·lacions, en factures de llum, d'aigua, que al final en infraestructura sempre es gasta moltíssim més que no en el que és el servei en si. I llavors li vam donar aquesta volta i ara el que fem és que traiem aquestes bases de subvenció on l'alumne que vulgui fer el curs s'haurà d'anar a inscriure a una acadèmia del nostre municipi, ha de ser 100% presencial. En les acadèmies del nostre municipi que oferten aquests cursos, com són la GESO, l'accés a cicles formatius o accés a la universitat, tenen el personal especialista i amb titularitat acadèmica per poder impartir aquests cursos, i llavors a partir d'aquí el que se'ls fa és que la seva matrícula surti gratuïta o el que cobreix l'Ajuntament és el 80% del cost de la matrícula. És a dir, si el curs costa un màxim de 1.200 euros, 1.200 euros és el que es dona. Si costa més, la resta ja s'ho han de costejar ells. Però bàsicament és això. I llavors
la manera com ho fem per a que no repercuteixi negativament a la persona que demana la subvenció, és a dir, que després no vingui Hisenda i te doni la clatellada per haver rebut una subvenció, el que fem és que la subvenció la rep el centre i el centre, amb la matrícula d'aquest alumne, ens ho justifica i ens ho passa a l'Ajuntament per poder cobrar la subvenció. Llavors és una manera molt més àgil, molt més directa, el benefici és íntegre pels alumnes que es vulguin matricular, hi ha un seguiment d'assistència perquè els alumnes han de cobrir el 80% de l'assistència i després també hi ha una justificació a final de curs amb quin alumne s'ha tret la titulació i quin no, per poder justificar que el que l'Ajuntament ha donat s'hagi invertit en estudi real. Els requisits, entre altres coses, està empadronat, suposo. Està empadronat, que sigui fet al municipi, és a dir, tu no pots anar a una acadèmia de Tarragona a treure't la titulació, ha de ser una acadèmia d'aquí del municipi. També es miren coses com la renta, o sigui, els barems després a l'hora de qui rebrà la subvenció i qui no, doncs es tenen una miqueta en compte, situació social i demés. I a partir d'aquí, doncs, és això, és que la gent s'apunti, que la gent vulgui estudiar, vulgui continuar formant-se i l'Ajuntament posarà totes les facilitats. Fins ara hi ha gent interessada? Sí, teníem constància, clar, que aquest últim any, mentre que hem estat elaborant tot això, no hi ha hagut escola d'adults. Llavors, aquest últim any hem tingut petició de 2 o 3 persones que han vingut a interessar-se, a preguntar, escolteu, quan tornareu a engegar l'escola d'adults? Com ho podem fer per a inscriure'ns? Llavors, doncs, aquestes persones ara ja es podran inscriure i doncs a partir d'ara això ja és una realitat, ja podran anar a qualsevol acadèmia i cursar els estudis que vulguin. Si seguim amb ensenyament, podem parlar del pati de l'escola. En quin moment es troba? Doncs bé, ara el pati de l'escola, la seva exposició pública d'aquest projecte bàsic ja es va acabar, es va finalitzar i vam rebre 2 al·legacions que doncs ara les estem avaluant tant amb l'equip redactor com amb els serveis tècnics, com en aquest cas també s'avalua amb el Departament d'Ensenyament de la Generalitat, perquè al final, com és un bé de titularitat compartida entre Ajuntament i Ensenyament, doncs han de passar ells totes les valoracions també, igual que les passem a nivell intern de l'Ajuntament. I doncs un cop s'hagin finalitzat i tinguem totes les respostes, se donarà resposta a aquestes 2 persones que han fet aquestes al·legacions i a partir d'aquí ja es demanarà pressupost que es realitzarà el projecte executiu. S'executarà l'obra, per dir d'una altra manera? El projecte executiu. El projecte primer. Després, una vegada s'aprovi, llavors ja es licita l'obra. Per això és el que retrasa tot més. En quant a les al·legacions, és una pràctica habitual quan es fa qualsevol tipus d'obra? Sí, sobretot en la part pública, tot el que es fa un projecte que superi un X valor, al final estem parlant de més de 40.000 euros. Un volum de diners. Exacte. Tot sempre ha de passar unes parts, uns terminis. Per això també es fan les licitacions, tu no pots adjudicar a dit, per lo mateix, perquè al final estem parlant de que el privat i el públic han de passar uns requisits i després, a l'hora de aquest projecte estigui finalitzat, sempre hi ha d'haver un mes, 30 dies, d'exposició pública. Que això significa que qualsevol persona del municipi o inclús de fora te pot presentar al·legacions i pot dir la seva. És a dir, quan mira un projecte o quan se li ocorreix, no sé, dir, doncs a mi m'agradaria més que fos d'una altra manera. Sí. M'agradaria. Sí. Però quan ho demana, què demana? És com una carta als Reis. M'agradaria tal o no? O crec que és millor per això i per l'altre? Home, sempre que estigui ben redactat i més justificat, doncs l'equip després redactor, que és qui s'ho mira, pot arribar a entendre el per què ho està demanant i es pot estudiar amb més bons ulls, dient, ostres, doncs aquesta petició de la ciutadania és degut a això, això i això, anem a veure de quina manera tècnicament podem donar cobertura a aquesta petició. Per què s'han fet modificacions quan algú ha al·legat alguna cosa?
en algun moment donat? No ho sé, l'històric no ho sé, però nosaltres ara, tant amb el pati de l'escola mestral com amb el camp de futbol d'Hospitalet, Que parlarem que després. parlarem després, estem rebent al·legacions i el que es farà és això, és escoltar, intentar treballar-ho amb els tècnics i que aquests siguin els que diguin doncs tècnicament es pot fer o tècnicament no es pot fer. O és més convenient, que potser hi ha coses que potser tu no te n'has adonat, Exacte, no? exacte. Val. Doncs s'ha fet l'aclaració del pati que després quan es faci tot això, perquè clar, tot això té uns tràmits i uns terminis, com diu, que s'allarguen també moltes vegades degut a aquestes Clar, coses. tot això el que fa és que ara, a l'haver d'estudiar aquestes al·legacions, donar resposta a aquestes al·legacions, no pots treure el projecte executiu fins que no acabis aquest període. Llavors, tot això el que fa és que... La licitació, vol dir? Sí, clar, la licitació del projecte. No, tot això fa que s'allargui en el temps i que fins que no acabis un pas no pots començar el següent. Llavors, doncs, el que nosaltres teníem uns terminis de potser començarem les obres a finals de tal, doncs ja s'allarga 2, 3, 4, 5 mesos més. Al final va d'aquí. Molt bé, passem a parlar d'esports. Comencem per Vandellòs, potser? Vinga. Sí? Sí. Obres de Vandellòs? Obres del camp de futbol de Vandellòs, doncs la veritat que van començar fa un parell de setmanetes. Van bé, o sigui, no estan parant, que és el que ens interessa, i bueno, en aquest compromís també ens ho van dir ells, que com que havien començat una miqueta més tard per totes aquelles pluges, els retrasos que van haver de Carnaval, que necessitàvem el camp de futbol i demés, doncs van dir no us preocupeu, que ara per Setmana Santa no pararem, i amb això el que ens asseguraven era un termini de final d'execució a finals de juliol, meitats d'agost. Que això, doncs, ostres, ja per lo menos ho tenim aquí a tocar i sabem que enguany s'acabaran i doncs qui més no, per què no inaugurar-ho per Sant Cosme i Sant Damià, no? Per exemple, que jo crec que de cara a la ciutadania serà una bona data, no? Sí. I la pista? La pista del paviment de Vandellòs, ara ja tenim la memòria tècnica, tenim també la fitxa tècnica del paviment que volem posar, que al final aquest paviment s'ha de dir que ha estat triat després de diverses visites en camps on ja el tenen instaurat i que ha sigut un treball que tant el club com diferents entitats del municipi que fan ús del pavelló han decidit que aquest és el que volen i és el més ideal i és com si diguéssim, el que reuneix les característiques tècniques adients per poder fer l'activitat que allí s'hi fa, que és futbol sala i tota la part lúdico-festiva. Llavors, clar, és que compaginar aquestes coses és molt complicat. I ara, doncs, bueno, aquesta pista vam anar a veure que està al pavelló de l'Alforja, tenen la mateixa, la vam anar a veure in situ, i allí, diguéssim que l'ús que li donen és molt semblant al que es fa aquí a Vandellòs. No és exclusivament esportiu ni exclusivament de festes. Exacte, perquè això ens passava molt. Vam anar a veure unes altres que potser era ús exclusiu esportiu i vam dir, vale, no ens serveix perquè no podem veure si després per fer festes, si això és resistent, si aguanta, si es ratllarà molt fàcilment, si podem ficar pes damunt. I en aquest, doncs, es donaven les característiques molt semblants al que nosaltres fem aquí a Vandellòs. Llavors, bueno, doncs, vam creure convenient que aquest era el tipus de material més adient i ara, doncs, amb tota la fitxa tècnica i la memòria tècnica del projecte, ja estem a portes de que es liciti i parlant amb el club també hem cohesionat calendaris per veure quan es podrà fer aquesta obra i ens han dit que amb ells els hi va millor que sigui cap al setembre, a més també per característiques de temperatures i de més va millor que sigui després de l'estiu, sí. Així que doncs, esperem això, que al setembre puguem estar ja començant les obres. Molt bé, doncs crec que de Vandellòs ja més o menys està tot solventat. Passem i baixem a l'Hospitalet. Molt bé. L'Hospitalet potser el que és que està més a l'actualitat és el camp de futbol, no? Sí. I en quin moment es troba? Doncs en aquest ens trobem una miqueta semblant al pati de l'escola mestral, que ja s'ha acabat l'exposició pública del projecte bàsic, i el que ens han entrat d'aquest projecte són 4 al·legacions diferents. És a dir, 4 ciutadans, o bueno, l'oposició també n'ha fet, el club també ha dit la seva i ha fet els seus retocs i demés. En total 4 al·legacions
que ara s'estudiaran amb els arquitectes i a nivell tècnic amb els serveis tècnics d'aquí de l'Ajuntament. Perquè quan diu del club també, evidentment, en el club suposo que són els que ho utilitzaran en un futur. Clar. Nosaltres vam fer el projecte amb ells, de la mà d'ells, ens van presentar totes les necessitats que ells tenien i nosaltres s'ho vam passar als arquitectes redactors i ells així ho van plasmar en el projecte, però ara, un cop vist el projecte bàsic, han vist que hi ha coses que es poden millorar. Per exemple, dimensions dels vestuaris o ubicació de com queda els vestuaris al costat dels camps. Cosetes així que ells després ens han dit, ostres, que en el dia a dia ens serà molt més còmode, molt més fàcil que estigui així o així. Llavors, doncs és el que hem parlat abans. Tothom pot dir-ho. De fet, les al·legacions existeixen per això, per a que tothom pugui dir la seva i al final les instal·lacions se construeixen de la millor manera possible per a que tothom estigui content. O ja no que tothom estigui content, sinó que s'hagin vist tots els punts de vista diferents. Perquè no pot ser el mateix que potser opinem tu i jo, que el que opini un entrenador del club, que el que opini un jugador del club o el que opini un ciutadà de peu. Llavors, doncs, en aquestes estem ara estudiant aquestes al·legacions i les que es puguin fer es faran i les que no, perquè per nivells tècnics o per nivell pressupostari no es pugui fer, doncs aquestes no s'executaran, òbviament. Ja, però també es contesta, no? Sí. A cada una de les persones que això fan al·legació. Per això s'ha allargat tot una mica, perquè ara a part d'aquest estudi, d'aquestes al·legacions, després se'ls ha de donar una contesta. Tant si és que sí com si és que no s'han pogut incorporar, se'ls ha de donar una contesta. Llavors tot això al final no deixen de ser informes redactats que s'han de preparar per donar aquestes contestes i contestes que siguin justificades. És a dir, no val dir no, això no es farà i ja està. O sí que es farà i punto, no. S'ha de justificar el per què sí que es fa i el per què no. Hi ha alguna al·legació per a la pista Nova Llum? No, per aquest encara no, perquè ens han entrat fa no res el projecte bàsic executiu, que és tot en una. Aquesta setmana tenim l'última reunió a nivell tècnic amb els departaments implicats per veure la idoneïtat del projecte i en aquest, sincerament, no sé si se'n presentaran o no d'al·legacions, però al final en aquest no és una obra nova, no és una obra que sigui molt gran. Perquè el projecte, recordem per què era? És només per tornar les mides reals, o sigui, les mides idònies a la pista. O sigui, al final, això ho podríem comparar, per exemple, a la pista del paviment de Vandellós. És per una millora, no és una obra nova. Llavors, no s'obren períodes d'al·legacions. Aquí només és treballar per millorar. En aquest cas, la millora no és el paviment, en aquest cas la millora és les dimensions de la pista. Aquesta pista s'havia fet en unes mides reduïdes, unes mides que el que comporten és que no es puguin dur a terme ni competicions ni de futbol sala, ni de bàsquet, ni tan sols potser la rítmica i el patinatge, que eren les que també ho feien servir en els festivals de final de curs. Llavors, això va ser una petició ciutadana, ho portàvem a programa i és una cosa que crec que pel bé de tota la ciutadania s'havia de canviar. Llavors ara vam demanar que ens fessin aquest projecte, ens l'han entrat i ara aquesta pista esperem que torni a les seves mides originals i als seus usos originals, que són els que la gent vol fer. I de quant temps estem parlant? Això també serà una obra que, ara entre licitar l'obra, el temps d'exposició pública de la licitació, ben dita, i l'execució, doncs podríem estar parlant que comencin a finals d'estiu i s'acabin a finals d'any. Perquè, a més, com que està agafada amb una subvenció, s'ha de justificar abans de que acabi el 2026. Val. I per últim, que ens quedem sense temps, hi ha una competició, no? Sí, tenim la LSA Cup, que és la 5a edició, que arriba aquesta Setmana Santa. Ens venen equips d'arreu del territori, de Tarragona, Barcelona, Lleida, inclús de les Illes Balears, i doncs en som camp seu, juntament amb el municipi veí de Miami-Mont-Roig, i aquí doncs tindrem una 60ena d'esportistes que passaran pel nostre poble, per les nostres instal·lacions, que el proper dijous se farà la presentació aquí a la plaça Berenguer d'Entença i després durant tots aquests dies estaran albergats a l'Hotel Meridià, aquí al nostre municipi, i doncs practicaran l'esport, en aquest cas el futbol,
i esperem que sigui un torneig on la cohesió, els valors de l'esport, la convivència i tot sigui el millor possible i que aquests nens s'ho passin d'allò més bé i els rebem a casa nostra amb els braços oberts per a que facin vida, passegin pels nostres carrers, comprin als nostres comerços i facin ús de la nostra restauració. Molt bé, doncs se'ns ha acabat el temps, regidora. Vol afegir alguna cosa més que no hem parlat? No, només fer una valoració molt positiva, que estem en els casals de Setmana Santa, de l'àrea d'esports, que tenim més d'una 80 de nens inscrits i que de moment s'estan desenvolupant les activitats correctament i la veritat que els nens estan venint molt contents a fer aquesta pràctica esportiva aquests dies de casal. Molt bé, moltes gràcies. Merci. Yolanda Marquès, regidora d'Ensenyament, també de Festes i d'Esports, ha fet l'actualitat de les seves carteres i que tornarem a veure-la en breu. Nosaltres ara seguim parlant d'esports d'alguna manera i també de salut. No marxem.